Aviam, lògicament estem espantats una mica amb tot això perquè a Figueres mai hi havien hagut tants casos. Però, bueno, respecto-t'hi i valoro molt el tema de l'Ajuntament de totes aquestes noves normes, crec que s'han d'instaurar. Perquè aquí estem cansats de veure gent que passa de tot. Sí, tenim certa incertesa. De fet, se n'està parlant, aviam què passarà, què no. Crec que la setmana que ve serà bastant clau. Ara jo crec que és veure amb aquestes noves mesures si es pot evitar el confinament, però estem bastant una mica espantats amb tot això. Vull dir, i no sabem exactament què pot passar. Sí, necessita sortir la gent, i vulguis o no, el bar és un punt molt complicat, perquè et treus la màscara per beure, per prendre alguna cosa, i entenc que la gent se l'oblidi molt, però aviam, és el que diguem, cada dia ja estan havent-hi més casos. Home, la veritat és que era oportú fer aquestes mesures de seguretat perquè jo crec que ara és més preocupant que abans, tot i que, a veure, la incertesa hi ha sigut sempre perquè des dels mitjans o polítics mai ens diuen, suposo, la veritat, perquè evidentment si ens diuen la veritat també ens espantarem més del que és, o sí que és, però no cal que ens expliquin tota la veritat. I, bueno, i suposo que l'obrir fronteres també això ha donat a peu a que hi hagi més contagis. La gent, que és molt inconscient i, en fi, és un problema per al comerç econòmic total. Jo, a veure, jo ho veig superbé i crec que anem, com sempre, una mica tard amb les mesures, perquè des de Sant Joan ha hagut un desmadre que la gent, d'alguna manera, s'ha pensat que la pandèmia havia acabat. Què ha passat amb tot això? Que ha hagut conseqüències amb els nens. Jo tinc dos fills, ara els parcs estan tancats, i on anem ara? Per fi que en el cas jo sóc mare, hi ha molts pares, els portem al parc perquè és l'únic lloc que podem portar i amb conseqüència d'alguns que s'ho han pres tot a lo light, doncs ara tenim les conseqüències que tenim ara. Jo crec que hem de ser més conscients i hem d'anar per feina perquè si no, no acabarem mai. Sí, primera, la gent no se la posa, s'ha de mirar d'estar una miqueta, mentre estan menjant trobo que sí que se l'han de treure, però si no, ben posada, millor. En part sí, en part no. A veure, quan hi ha massificació, s'ho trobo que sí, que s'havia de posar tothom ja... Però quan està pràcticament sol, ho trobo una cosa il·lògica. S'havia de tindre una miqueta d'estira i arronsa. No sé com dir-te, ja ens comencem a acostumar a tenir mesura de les mides, però és que és la gent mateix que s'ha de conscienciar una mica més, perquè nosaltres, arriba la gent, arriben el client, els hi dius, uns els hi senta bé, altres no els hi senta tan bé, no et pensis, perquè diu, bueno, és que m'acabo de posar gel. És igual, tu has arribat a la meva parada i t'has que posar gel, és les normes que tenim. Veiem això, que la gent, nosaltres ja mirem de fer la nostra feina, però com venedor i comprador, a vegades també t'enfrentes una mica al client com si tu tinguessis la culpa de que s'ha de posar la mascarilla o el gel.